Arriba la quarta dosi per als majors de 80 anys. Els primers han sigut els interns a les residències, que ja s'han inoculat la segona dosi de reforç. Tot seguit vindran les dosis als de la mateixa franja d'edat que no viuen a les residències i això seguirà fins a arribar als 60 anys, edat màxima que per ara entra en la campanya de vacunació. Anem amb sumari i comencem. S'inicia el termini d'inscripcions per a les inversions participatives de l'any 2023. Els diners estan distribuïts en diferents zones del municipi i ja es poden fer les primeres aportacions. Encetem les festes patronals del Rosari. El passat dissabte fou el torn de la presentació dels clavaris i les regines a la Casa de la Cultura. Alejandro Ortiz i Ainhoa Martín obtenen el primer premi a la prova federada del 5K al velòdrom i Santiago Brunet va aconseguir la victòria del 10K parant el crono en 32 minuts, 14 segons. El procés de les inversions participatives de l'any que ve ja està en marxa, un projecte que destinarà 300.000 euros en les idees que el veïnat escolla i vote. Les inversions participatives per a l'any 2023 ja han iniciat el camí per a convertir-se en una realitat. El procés participatiu que divideix el terme municipal en 7 zones va ser presentat la setmana passada en la Casa Gran. Per 7è any consecutiu es destinaran 200.000 euros del pressupost municipal per a aquells projectes que el veïnat presente i vote. La fase de presentació de propostes ja està en marxa i durant aquest període van a celebrar-se diferents reunions amb els col·lectius implicats per tal de fer el procés el més participatiu possible. La idea és que de l'1 d'ara fins al 31 d'octubre la gent posi propostes. Per què és tan important aquesta fase? És la més important. Perquè si no proposem ara, després no tenim projectes que ens agraden per a votar. Aleshores, anima la gent a que vinga a fer propostes i després a votar, clar. En els tallers participatius, que és on la repleguem, allà també moltes propostes per a que passen la viabilitat, allà s'ajusten millor les propostes. També hi ha uns tallers que hem muntat ja específics per a la gent major i la gent jove. Pensem que són dos col·lectius importants que deuen d'involucrar-se, i a part de tots els sectors, no? Que també tenim un taller en cada sector, pensem que aquests dos grups de gent, els majors i els joves, són importants per a presentar propostes i projectes que després es voten la gent i s'acaben executant, és a dir, propostes que la gent que després es realitzen. Una vegada presentades les propostes, el termini és fins al 31 d'octubre, serà el moment per a l'estudi de viabilitat de les mateixes entre el 2 i el 30 de novembre. Totes les propostes que superen l'estudi de viabilitat es debatran del 5 al 18 de novembre i del 19 de desembre fins al 13 de gener serà el moment de votar les propostes que es convertiran en realitat durant la primera part de l'any 2023. El calendari del procés participatiu s'avança, tal com ja va ocórrer l'any passat, per tal de finalitzar les obres en la primera part del pròxim any. L'any passat canviarem el període del procés participatiu, el passarem al tercer trimestre i això ha fet que en gener ja tinguem clar quins van ser els projectes i comencem en tot el procés de licitació i aquest canvi, en l'adelantar-ho, el que ha fet ha sigut que a mitjan d'any ja puguem aprofitar els projectes perquè ja estan fets. Comencem el procés, a partir de demà mateix ja anem a poder rebre propostes en participació.lapobladevallbona.es per la pàgina web i també presencial també hi ha algunes sessions. Així que no pararem en les inversions participatives que tots els anys ens estan donant uns projectes que paga la pena. El pressupost destinat a les 7 zones del municipi és el mateix que l'any passat. Qualsevol persona major de 16 anys empadronada en la Pobla podrà participar en el projecte d'obres participatives, aportant la seva idea o el seu vot als seus projectes favorits. Comença la campanya de vacunació de la quarta dosi de la Covid per a persones majors a la Pobla de Vallbona. Més concretament, hem estat en la residència Sant Sebastià on hem vist les primeres punxades d'esta dosi als interns. Julia ha sigut de les primeres en rebre la quarta dosi contra la Covid. ¿Esto era la reacción? No, un poquito de cansancio igual. No me he dado cuenta, no. No,
No, no, nada. Igual que los dos. Muy bien, estupendo. Yo esperaba más. Pero no me deis más. Con eso es suficiente. Primer es majors de 80 anys. Tot seguit és el torn de 60 o més i després el del personal sanitari. Vacunació que no serà doble almenys a la Comunitat Valenciana, primer de Covid i unes setmanes més tard de la grip. Hoy vamos a vacunar a 67 personas. El motivo de no vacunar a los 120 residentes es que tienen que pasar 3 meses al menos desde que pasaron la última vez el Covid. Unes dosis que no tots han rebut, però sí rebran en el futur més pròxim i que continua sent de vital importància per a aquesta franja d'edat. Ara, tant treballadors com interns podran seguir amb més normalitat la seva rutina, encara que així no es lleven del tot les mesures de prevenció. Permanecen, sí que hemos intentado relajarlas lo máximo posible para que los familiares pues lo noten mínimamente, pero bueno, sí que permanece la distancia de seguridad, el que los profesionales sigamos teniendo que llevar mascarillas, que los familiares pues bueno tengan que hacer las visitas en lugares habilitados para ello y un poco mantener las medidas de higiene y el control de los residentes. Inoculació que té com a objectiu combatre la variant Omicron i que ha tingut molt bona acollida. Bien, bien, la verdad es que estaban muy ilusionados y persiguiéndome toda la mañana a ver si conseguían el pinchazo, o sea que están todos ilusionados con la cuarta dosis. Els següents seran els majors de 60 anys i les persones de risc. També s'ha recomanat la dosi a tot el personal sanitari i dels centres. Es presenten els nous auxiliars administratius que treballaran en diferents departaments de l'Ajuntament. Dijous, la sala de plens estava plena de les noves treballadores que s'incorporen a l'Ajuntament de la Pobla. I és que a este acte de benvinguda s'han reunit les noves 7 treballadores de la borsa d'auxiliar administratiu que s'incorporaran a diferents departaments per millorar i fer més efectiu tota la paperassa administrativa d'esta institució. Lo que ve a cubrir son vacants. Hem fet una feina prou important a nivell, per exemple, d'auxiliars administratius, creant una bolsa de treball nova en la que hem tingut prou de feina perquè s'havia apuntat molta gent i ha superat la bolsa o estan dins de la bolsa moltes persones. I venim a cobrir pues, baixes d'altra gent o que s'ha anat a altres llocs o que han pujat dins de l'Ajuntament a altres llocs de treball. A més, a la sala de plens també es trobaren les treballadores que s'han incorporat al Departament de Serveis Socials i Igualtat per reforçar un dels departaments més importants de l'Ajuntament. A més de les incorporacions, es completa la plantilla i són ja 28 les treballadores i treballadors d'este departament, un més de la plantilla completa. I afortunadament hem aconseguit que la ràtio que legalment s'estableix per tindre el servei ja adequat de serveis socials està cobert, inclús tenim una treballadora social més que hem considerat oportú recolzar encara més aquest servei i estem molt contentes de que sigui així i esperem que ara agafi força el departament i cada vegada donem millors serveis, millors programes i la ciutadania estigui millor atesa. L'alcalde i membres del consistori han volgut donar la benvinguda a totes les noves i nous treballadors i han remarcat el caràcter de servei públic que té esta nova tasca que a partir d'ara desenvoluparan en diferents departaments de l'Ajuntament. L'acte ha acabat amb la foto de família de totes i tots els nous treballadors que s'han incorporat. No, no t'agaches, que queda raro. La nova subvenció de la Diputació de València avançarà en les fases del Pla Director per l'àrea recreativa del Safareig, una nova fase per a convertir esta zona degradada en un gran parc públic entre el Túria i la Calderona. Hem vist plantar l'estepa de Cartagena, on abans hi havia un abocador, i voluntariat mediambiental ajudant a netejar la zona. També els col·legis per conèixer millor la fauna i flora de l'àrea recreativa del Safareig. L'any passat la Diputació es va donar una subvenció per arrencar el projecte. L'altra vegada vam fer els 200.000 euros que hem fet les repoblacions, el depòsit d'aigua que ja han construït. Ara, de nou, els 300.000 euros de la subvenció que ha donat la Diputació serviran per a la nova fase de rehabilitació a l'àrea recreativa de Safareig en tot el que respecta
al sistema de circulació hidràulic. La idea és fer des de tot el safareig, des de tot l'entorn, unes làmines d'aigua que aporten frescor i biodiversitat a la zona. Començarem en tres en aquest projecte, dos més xicotetes i una més gran, i una estació de bombeig per a que l'aigua pugui recircular i no es convertisca ja en un estanc d'aigua estancada. A més de la natura, la subvenció servirà per apropar esta zona a la ciutadania, que ja podrà gaudir de les millores, així com a rehabilitar el corral de Pataco. Crearem algunes vies ciclopeatonals per a que es pugui recórrer aquest espai que ja anem adaptant i la consolidació del que és el corral de Pataco. Els informes dels tècnics ens diuen que no té un valor etnogràfic, per simplement és un testimoni del que hi havia, però sí que crec que paga la pena que estigui consolidat, que no es val més a més i així poder conservar i ser testimoni d'una època i d'unes activitats que es feien abans. Tot per fer que a meitat d'any podam gaudir d'un entorn recuperat d'un antic abocador que ara es convertirà en el pulmó verd més important de la Pobla, amb 732.000 metres quadrats d'arbres i natura. L'estructura de la construcció de l'entrada de Cap de l'Horta es convertirà en habitatge residencial. El consistori dona solució a un dels edificis inacabats més grans de la Pobla de Vallbona a conseqüència de la crisi del 2008. Aquestes estructures en Cap de l'Horta porten des de la crisi del 2008 aturades sense acabar i sense donar-les un ús. La construcció de l'immoble es va paralitzar amb la fallida econòmica de l'empresa Tremon, que tenia previst destinar-ho per a la ubicació d'empreses. Dejó una promoció que en un principi iban a ser oficines, en lo que vemos hoy, unas estructuras que, sobre todo en una zona residencial como esta, Cap de l'Horta, pegada a una zona comercial pujante en estos momentos, hoy en día, del término de la zona de la Pobla de Vallbona, da una imagen y da una imagen un poco lamentable de nuestro municipio. Des de fa temps, el consistori volia trobar una solució i al ple de l'Ajuntament es va aprovar canviar l'ús d'oficines per residencial. El bloc té un sostre de construcció de 4.985 metres quadrats, que amb el nou ús residencial permetrà acollir fins a 38 habitatges. L'aprovació del canvi de l'ús del terreny que passa de terciari a residencial suposa més uns ingressos per l'Ajuntament. Y la pasada semana firmamos un convenio ya con una empresa, con la empresa Tremon, la finalización de por lo menos esta estructura, la primera estructura que tenemos a las espaldas, y para ello sí que hicimos una modificación del plan general, una modificación puntual del plan general para convertir lo que eran oficinas para que pudieran convertirse lo que son viviendas. En esa conversión se firma un convenio con la empresa propietaria ahora mismo de las estructuras, un convenio en el cual las plusvalías generadas por ese cambio de uso de oficina a vivienda, el ayuntamiento ha recaudado 110.000 euros que para las arcas municipales. Esta setmana el consistori ha signat un conveni amb l'empresa per poder dur endavant la finalització d'esta estructura en habitatge. Estamos también pendientes de que entre finales de año y principios del año que viene ya les hemos marcado un tiempo para que presenten una licencia de obras y no ocurra lo que ocurrió con la otra estructura, que también se cambió a vivienda, pero no se les puso un plazo de presentación de licencias y hoy en día sigue en la misma circunstancia. A més, amb este canvi per habitatges es millora l'entorn del centre comercial i, sobretot, per el veïnat de la zona del Cap de l'Horta, que veurà rehabilitat el seu entorn. Arriba la tardor i l'època de refredats s'instal·la a la Pobla, amb calor durant el dia i temperatures suaus durant la nit. Dies més llargs i càlids, onades de calor constants al nostre municipi i nits humides en les que descansar sense aire condicionat a casa era quasi missió impossible. S'acaba l'estiu de 2022, el més calorós des de que hi ha registres a la Comunitat Valenciana. Tanta calor com és d'estiu, això ha sigut insuportable, i més
aires acondicionats, en l'assumpte com està la llum i com està tot, enguany ha sigut un dia, un any que s'ha passat de tot. Y tal vez que sea, porque ha sido horroroso, todo el mundo diciendo que fatal, que tanto sudar y muy mal, muy mal. I serà molt grec, molt grec, molt grec. És molta la calor que està fent i des de les cases encara se nota molt. La mostra està, encastant els aires posats. L'asfalt el que alçava molt era la calor, molta calor. Jo dormia en un ventilador i molta calor. Calor, calor i calor. Possible candidata a la paraula més utilitzada al segle XXI. Sembla que la deixarem enrere de forma gradual, canvien les temperatures i arriben les pluges més esperades. Que és que se necessita. A mi m'és igual perquè no tinc camps, però és del camp, igual com això, se necessita. Que nos limpie un poco la atmósfera, pero que por favor, claro, solo hay que pedirlo, que nos caiga como Dios manda, porque si viene en trompa o con piedra... És molt bo que caiga alguna ruixó i que netegen els arbres i que s'ompliguen pantanos, i, en fi, crec que és molt positiu. S'instal·la la tardor i ara la tasca essencial és dedicar un parell d'hores a canviar les peces de roba de l'armari i evitar així els refredats tan comuns en el canvi d'estació. Esta fresqueta va bé, però ara el que venen són els constipats i pues, també se passa mal. Jo mira que fresqueta m'he naixit i ara veig que està plouent. La ropa, bueno, hemos venido a pasear por el mercado y demás por eso, para ver la ropa y a ver... No tots estan d'acord i pensen que l'estiu encara no ha donat la seva última paraula. Fa menys calor, però encara fa molta calor, perquè ara nosaltres que estem i anar en pantalons curts i camisa curta, manera curta, això és bestial. En este temps, encara que estiguem a principis de tardor, t'adona compte que en este temps no devia de quedar ja en ninguna fulla, en ningun arbre caduca. I estan tots els arbres encara a tope de fulla, com te ho expliques? Deixem enrere un estiu que cada vegada comença abans i acaba més tard, conseqüències d'un canvi climàtic que ja ens està passant factura i és una realitat. Clima més extrem amb onades de calor freqüents, hiverns més suaus, però amb gotes fredes molt més comunes. És el panorama que es visibilitza al futur més pròxim al nostre municipi i a la nostra comunitat. La clavaria de la primera caseta del Rosari va celebrar la presentació dels màxims representants de les festes patronals. Així va ser l'acte celebrat a la Casa de la Cultura. La presentació del Rosari de l'any 2022 va ser l'acte protagonista del passat cap de setmana en la Casa de la Cultura. Un acte que donava inici amb l'arribada a l'escenari de la Regina Major Infantil de l'any 2021, Emma García, que anava acompanyada del seu fester Iker Delgado. Emma va ser l'encarregada de rebre a les parelles de xiquets i xiquetes que formen la cor d'honor de les festes d'enguany. Amb la fi de la desfilada de la cor d'honor infantil, arribava un dels grans moments de la vesprada, la Regina Major de 2022. Ella és Carmen López, que pujava acompanyada del seu fester Abel Bonifaz. I amb el mateix protocol que les infantils, va ser per a les majors. Primerament pujava a l'escenari Clàudia Tarín, Regina Major de 2019, acompanyada del regidor de festes, Fran Esteban, i l'alcalde, Josep Vicent García. Ella va precedir l'arribada de la que ja és la Regina Major per a enguany, Paula Mañas, que arribava acompanyada per la presidenta de la claveria, Tere Alcañiz, i pel clavari major, Javi Castillo. Amb totes les regines dalt de l'escenari, la presentació arribava al moment en el qual es procedia a l'intercanvi dels càrrecs. L'alcalde imposava la banda a Carme i Emma la corona. Amb Carme ja com a regina, Emma s'acomiadava després d'un any de regnat. Me queda dir, visca la Verge del Rosari! Carme, ja com a regina major, celebrava el seu primer acte com a màxima representant, imposant les bandes a la seua cor d'honor i, posteriorment, dedicava unes paraules al públic present. També gràcies a la claveria per tot l'esforç que està fent i a la meva família per apoyar-me en tot. Arribava el moment de Paula, el més important de la vesprada. De la mateixa manera que a Carme, l'alcalde li imposava la banda.
y Claudia la corona de Regina Major de les Festes de l'any 2022. Amb els càrrecs ja intercanviats, Claudia s'acomiadava després de 3 anys. Vull donar les gràcies a totes les persones, a la claveria, a la meva cort d'honor, que feren el meu regnat tan meravellós i un record que mai oblidaré. En qualitat de Regina Major de les Festes, Paula va fer el seu primer discurs. Tot queda en dir que, poblans, estem ací. Ací ens tens, preparats i dispostos per a durar amb orgull i dignitat la representació de tot un poble, del nostre poble. És tot un honor i un privilegi del que sempre estarem agraïts. Sols em queda dir que visca la Pobla i visca la Mare de Déu del Rosari. Amb els discursos de les mantenidores, el del clavari major, la presidenta de la clavaria, el regidor de festes i l'alcalde, finalitzava una presentació que tancaren les comissions falleres de la Pobla, la Junta Local Fallera, amb les falleres majors Judit García i Andrea Martínez al capdavant, i les festes del barri de Sant Josep i Sant Sebastià. Amb esta presentació ja per davant, només queda esperar els dies grans de les festes en honor a la Mare de Déu del Rosari. Este dissabte s'estrena a l'Auditori l'obra de teatre Històries amb minúscules. Hem parlat amb Laura Usaletti, actriu de la companyia Cala Teatre. Este dissabte, la Casa de la Cultura obrirà les seues portes per a la representació de l'obra Història amb minúscules, de la companyia Cala Teatre, en una obra on el text i la direcció han sigut a càrrec d'Amparo Ballà. Esta obra fa un repàs per a aquells fets històrics principals dels últims anys, però posant la lupa en les xicotetes històries personals que hi ha darrere de cada esdeveniment històric. En la història amb majúscules hi ha esdeveniments importants, no? Però després dins d'aixòs esdeveniments importants hi ha històries que no transcendixen, moltes vegades històries de dones. Aleshores, en el nostre espectacle tenim 9 esquetxos diferents i en cada esquetx és un moment polític important, què te diré jo, polític o social, la pantanada de Tous, o quan va guanyar el futbol d'Espanya. Però nosaltres no contem això, el que contem és què els passa a algunes dones en aquest temps. Però clar, hi ha referències històriques, té un punt d'humor, això és un poc la història nostra. Història en minúscules és una obra de perspectiva històrica, baix el punt de vista anònim de diferents dones que van viure eixos fets en primera persona. I ha sigut una obra que en l'any 2020 aconseguia tindre el Premi Evarist García de la Diputació d'Alacant. La companyia naix amb la intenció de contar coses d'actualitat des d'una perspectiva de gènere i des d'un punt d'humor, perquè Amparo sempre, quan escriu, té un contrapunt humorístic que crec que fa que se'n passin millor les coses. Cala Teatre és una companyia valenciana que amb esta obra omplirà d'humor i visió feminista de la història l'Auditori de la Casa de la Cultura. Nosaltres som 3 actrius que anem boges canviant de personatge i caracteritzant-nos un poc per al canvi d'escena. I és una obra amable, que jo crec que a tot el món li pot agradar, que te recorda coses, si les has viscudes, i si no, és informació per a la gent que no les ha conegut. I arribem fins a l'actualitat, també. Dissabte, 1 d'octubre, a partir de les 7 de la vesprada, els espera en la Casa de la Cultura Història amb minúscules, de la companyia Cala Teatre. Posa per primera vegada el peu a la lluna. I aquestes són les activitats culturals programades a la Pobla per als pròxims dies. A les 7 de la vesprada es presentarà l'obra Històries amb minúscules per part de Cala Teatre. 9 històries diferents que transcorren al mateix temps que altres 9 esdeveniments històrics. I a la mateixa hora es presentarà el llibre Calcetines impares d'Andrés García Carrión. Diumenge de matí es celebrarà al Parc Municipal Benjamín Cibera la Festa de la Bicicleta. A partir de les 9:30 s'obriran les inscripcions i l'eixida serà 2 hores més tard. A la vesprada començaran les festes de la nostra patrona del Rosari amb el pregó de festes des de l'Ajuntament a les 7 de la vesprada. Este serà el punt de partida d'una setmana de festes que conclourà amb la celebració del 9 d'octubre, dia de tots els valencians i valencianes. Vos deixem ara amb les ofertes d'ocupació que ens han arribat esta setmana des de l'Agència de Desenvolupament Local. Es busca un tècnic audiovisual o periodista. Els requisits són tindre la formació de comunicació audiovisual o periodisme. Així com idiomes, tindre el valencià, títol C2. El lloc de treball és a la Pobla de Vallbona.
Es necessita recolector de taronja. El requisit és tindre vehicle propi. Es necessita auxiliar administratiu per a campanya de Nadal. El lloc de treball és a Domenyo. Es necessita persona per a un parell de cases. Serien un total de 8 hores setmana. El requisit és tindre experiència prèvia. Empresa de la Pobla sol·licita un lloc per al Departament de Compres en francès. El requisit és tindre idiomes, mínim B2 de francès. L'horari de 8 a 2, mitja jornada de setembre a febrer i jornada completa de 8 a 6 de la vesprada de febrer a juny. El requisit és tindre formació FP2. Tots els interessats poden cridar per a més informació al número 96-27-63-021 en horari de 9 a 2 o escriure un mail a empleo@lapobladevallbona.es o lapobla.empleo@gmail.com. Als esports, el passat dissabte se celebrà la tercera ruta de fons al velòdrom del Mas de Tous, en la que es disputaren les carreres federades de 5 i 10K. El passat dissabte es disputava la tercera reunió de fons en ruta de la Pobla de Vallbona al velòdrom del Mas de Tous. Al voltant de 150 corredors i corredores es congregaren per a participar en una jornada que venia marcada pels fenòmens meteorològics. Bueno, pues estamos en la tercera reunión autonómica de fondo de la Pobla de Vallbona. Llevamos desde las 6 de la tarde, hemos arrancado con pruebas para categorías infantiles en categoría sub-8. Nos queda todas las categorías hasta sub-16 ya se han disputado. Estamos ahora con el 5K popular y ahora enseguida vamos a arrancar con el campeonato autonómico de fondo en ruta, con dos pruebas que son el 5K y el 10K en ruta. Al voltant de les 5 de la vesprada començaven les proves de les categories inferiors, però fins a les 7 no sigui el torn dels plats forts que començaren en la 5K popular, en la qual Guillermo Arjona va parar el crono a un ritme de 3:21. Tot seguit venien els corredors i les corredores de la 5K federada, que recollia els millors de la categoria de la Comunitat Valenciana. En la classificació masculina, Alejandro Ortiz del Cullet Esport i de José Antonio Marín d'Atletisme Albacete marcaren un temps de 3:08. Seguits per Marcos Sánchez, que tancava el pòdium. En la modalitat femenina i cinquena en la posició general, Ainhoa Martín González, de Playas Castellón, guanyava la prova en 10 minuts i 28 segons, a un ritme de 3:29. 20 segons més tard, creuava la línia Vanessa Romero, que es quedava amb l'argent, i Miriam Gregory amb el bronze. A prova d'esta noche van a correr los mejores atletas de la Comunidad Valenciana. Creo que van a intentar conseguir al mismo tiempo que una buena marca en esta distancia de 5.000 y de 10.000, pues van a intentar conseguir también lo que es el título autonómico, que tiene bastante prestigio para la mayoría de los que están hoy participando, inscritos. Y bueno, esperemos que sea todo una buena velada y que nos acompañe como nos está acompañando hasta ahora el tema de la meteorología. La nit anava a concloure amb l'última i més prestigiosa de les carreres que s'anaven a celebrar, la 10K de Federats, que va acabar en 32 minuts i 14 segons, amb Santiago Brunet d'Atletisme Xàtiva com a guanyador dels 6 participants. Prova que va estar molt igualada fins a les últimes voltes, ja que el segon classificat, Amadeo Val, només va entrar 6 segons darrere. El bronze va ser per a Roberto Martínez. Marc i Carlos completen una remuntada excepcional a la partida de dilluns i superen a Diego Donda i Javi per 60-55. Les 6 i mitja de la vesprada de dilluns i, com ja és costum, s'encetava una nova partida al trinquet de la Pobla. La parella blava, formada per la jove promesa Diego Donda i Javi, s'enfrontava a Mar de Montserrat i Carlos. Duel que va començar amb les dues parelles fent tanteig del terreny i col·locant-se a 20, encara que ràpidament els de blau començaven a sentir la pilota i obrien un avantatge àmplia amb el marcador, situant-lo 40-20. Thank you.
crec que hem fallat nosaltres prou al principi, jo sobretot, no he arribat a ajudar al meu company Carlos, però sobretot crec que ha sigut el que, la mínima que tenien, crec que l'han aprofitat molt bé la pilotada, tirant a la galeria, jugant la perdiz, jugant la ben jugada i fem els 15, que és, crec que és el que... on està la diferència, sobretot al principi. Un domini inicial blau que va veure com els rivals que tenien davant no donaven res per regalat. La reacció roja de la mà de Marc, que es va ficar el traje de no fallar una, i Carlos, que el va acompanyar des del mitjer, canviaren l'estratègia i començaren a sobrepassar a Javi i ficar pressió a la joventut de Diego. Pues yo ir davant, intentar parar-li les complicades, i jo crec que Xina és... com jo el puguen rendir, i sí, la veritat que Diego fa un down molt fort i a molt li tenia que posar jo a la mà, perquè si no, Marc ho tenia molt complicat. I això m'ha dedicat a jugar per a Marc. Jugar com a equip fou el que va fer als rojos aconseguir la remuntada davant uns blaus que competiren fins al final, però no resistiren la dinàmica positiva. Partida molt competida que va fer vibrar els aficionats que es congregaren al trinquet i que es va decantar per un ajustat 60-55. La Falla Cervantes va acollir la tercera jornada de pilota fallera este cap de setmana. Les comissions falleres continuen jugant a pilota cada diumenge. Esta setmana, l'organització de les partides va ser per part de la Falla de Cervantes, que acollia, per primera vegada, una jornada d'este 17è campionat. Tot i les prediccions de mal horatge per al cap de setmana, especialment per a dissabte a la nit, l'horatge va ser perfecte per a la disputa de les partides i el matí va transcorrer amb total normalitat. Les partides programades per esta tercera jornada van disputar-se en dos trams diferents del carrer del barri de Sant Josep. La tercera categoria masculina i la segona categoria masculina van ser les que més partides van disputar, amb un total de 3 cadascuna. De la primera categoria masculina va jugar-se un sol enfrontament i pel que respecta a la categoria femenina també va disputar-se una partida. Ens deixem ara amb els resultats del matí d'esta tercera jornada. Finalitza el campionat de Birles després de disputar la segona i última jornada que enfrontaren diumenge a les comissions de Josep Antoni, Cervantes i Sant Jaume. Les comissions falleres de la plaça de l'Hort, la del Mercat, Mas de Tous i el Trinquet inauguraven el campionat faller de Birles la setmana passada i en la segona jornada, la que tancava el campionat, va ser el moment per a la participació de Josep Antoni, Sant Jaume i Cervantes. La participació va ser una vegada més multitudinària en una vesprada plena d'emoció, ja que arribava el moment de saber quins seran els millors tiradors de birles del campionat faller de l'any 2022. Una vegada més, el bon ambient va ser la nota predominant durant tota la vesprada, per alguns, igual tenia no encertar cap. Tot i que el moment de més alegria sempre és quan deixes només una birla en peu. Una vegada finalitzaven les tirades, era el moment del recompte per saber quins eren els 3 primers classificats i, per extensió, els millors jugadors de birles de les falles. En tercer lloc va quedar Juan Ortiz, de la Falla de l'Hort. També de la Falla de l'Hort va ser el segon classificat, Ibai García, i com a campió, José Chilet, de la Falla, Plaça del Mercat.
fins ací tota l'actualitat dels últims 7 dies. Recordem que este informatiu el podem veure a la carta al nostre canal de YouTube i també les repeticions per televisió. Gràcies per estar una setmana més al nostre costat.